Us expliquem ara la nova aventura de Sergi Mingote, l'alpinista vallesala presentada avui al migdia al Palau Robert de Barcelona. Es tracta de l'expedició K2 Winter Expedition 2021. L'alpinista de Parets vol pujar a la segona muntanya més alta de la Terra, el K2, de 8.611 metres, durant l'hivern. Aquest serà el 8è intent de la història en els darrers 30 anys que algú intenta pujar el K2 a l'hivern. Ara com ara, és l'únic 8.000 que no s'ha coronat en aquesta estació de l'any. Mingote coliderarà a un ampli equip de 50 alpinistes de 13 nacionalitats diferents.